Avui farem una recepta contundent, una recepta adequada per aquells dies que fa tan fred. Però ara, encara que no fa tan fred, és tan bona. Farem cua de toro. Bé, cua de bou, tampoc. És cua de vaca vella, però el títol oficial és cua de toro. Jo he agafat una cua de vaca sencera. Aquesta fa un parell de quilets, no és molt gran, però ja n'hi ha suficient. Li he tret els greixets que tenia i ja l'he salpebrat per ficar-la dintre la cassola. Per marinar-la necessitaré un parell d'ampolles de litres de vi. No agafeu un vi qualsevol, agafem un vinet que estigui bé, que en aquest cas és una Garnatxa, no és un supervi, però està bé. També posaré 3 grans d'all, 3 pastanagues, un parell de cebes tendres, un porro, 2 tomàquets, un parell de fulles de llorer, unes branquetes de farigola i un tronc de canyella. També necessitaré oli i farina. Hem aixecat una mica els alls i els tiro ja en la cassola amb la cua de bou. La verdura l'he netejat, l'he pelat i l'he tallat petita. I ara també començo a posar-ho tot dintre la mateixa cassola. Els porros també estan tallats. La ceba tendra també. I vaig posant tot per sobre. I ara hi afegeixo les fulles de llorer, la branqueta de canyella i la farigola. I ara es tracta de que això ho cobrim amb vi. De moment començo amb aquesta primera ampolla. I n'hi afegiré una mica de la segona, perquè em quedi tot ben mulladet. I això ho tindré marinant a la nevera durant 8-12 hores, les que faci falta, tota la nit. Ho deixaré tapat i demà continuarem la cocció. Després de tenir-ho marinant tota la nit, vaig a colar-ho. De moment trec la canyella, trec també la farigola i quan trobi les fulles de llorer també les trauré. I llavors aniré traient la verdura. I la carn. La verdura la trituraré tota. També n'he d'aconseguir treure-ho. Hem colat ja el vi, hem separat les verdures, la carn. I ara el que vaig a fer és anar eixugant cada un dels trossos de cua, ben secs, els passaré per farina i els fregiré. Un cop fregits, els retiraré de la cassola i els reservaré. Ara que ja he enrossit la carn, la cua, vaig retirant-los i els reservaré en una safata. I en aquest mateix oli que tinc d'aquí de fregir, hi posaré la verdura, que ja està ben escorreguda, i la fregiré que quedi bastant torradeta. He deixat rostir les verdures bastant, no tingueu por de que es cremin. Està bé que estiguin ben cuites i ben torradetes. Ara ho poso en un pot de mini pímer, i afegiré una miqueta de vi i ho trituraré tot ben triturat. Ja tinc la verdura triturada. He tret una miqueta d'oli perquè em semblava que n'hi havia massa. I ara el que faig és tornar a posar la carn, a dins la cua, vaja, a dintre la cassola. Per sobre hi tiraré la verdura que ja he triturat. I ja també, per acabar, hi tiraré el vi que havíem fet servir per marinar la cua.
ara això ho deixaré a un foc mig que vagi fent, i hores i hores. Ho aniré remenant, aniré canviant, aniré movent la cua perquè es faci per tots els cantons. Ja porta una hora al foc, i ara els he donat la volta. Abaixaré una mica més el foc, el deixaré al número 4. Ho taparé i deixaré que continuï anar-se coent. La cua porta ja 3 hores llargues fent-se, i l'he canviat a una cassola més petita perquè he vist que m'hi cabia, i així també la salsa el cobreix més bé. I el deixem a foc baixet que vagi fent. Han passat ja pràcticament 9 hores des que la vam posar al foc. I veiem que ja la carn està tendreta perquè es va desenganxant de l'os. Per tant, serà hora de posar-nos a menjar aquesta cua de bou tan boníssima. Molt bon profit!